El documental que repassa la història de l'escola Pau Casals s'ha estrenat aquest dissabte amb una projecció a la sala d'actes de la Biblioteca Municipal Mestre Martí i Tauler. L'audiovisual va més enllà i també reflecteix l'evolució de l'educació i de la ciutat. A partir de testimonis es reconstrueix la trajectòria de la que va ser la primera escola pública de Rubí. El treball ha estat realitzat per Jordi Xercavins i reuneix testimonis d'exalumnes, professor, polítics i historiadors. Vàrem constituir un grup inicial, una comissió de treball, composada per mestres de l'escola i gent de l'AMPA, i hem estat fent com un grup de recerca, és a dir, inicialment buscant fonts secundàries, com arxiu, biblioteca, etc., a veure què trobàvem, i a partir d'aquí anar estirant el fil, fins que vam començar a contactar amb testimonis i amb gent que ens ha donat informació molt valuosa. I a partir d'aquí vam fer un cap de setmana de gravacions, que més de 80 persones van passar per l'escola, i hem anat construint aquest gran trencaclosques per explicar la història de la primera escola pública de Rubí. L'objectiu que preteníem era deixar un testimoni de la nostra escola que serveixi per la ciutat, no només únicament com a escola Pau Casals, sinó que fer un acte de presència en l'educació i en Rubí, i en la integració que suposa per nosaltres ser una escola de la ciutat i la més antiga. La festa ha continuat a la tarda amb més activitats, en aquest cas d'un caire més festiu, i novetats com la presentació de la cançó de l'escola.